Per tant, tenim una incidència, suposem, Marta Rovira, tenim una incidència relacionada amb un d'aquests serveis bàsics. Tenim coneixement d'aquestes vies de reclamació, etc. Però, clar, la pregunta, la gran pregunta, o una de les grans preguntes és com hem de reclamar, com ho hem de fer? Bé, tenim diferents canals, però anem per parts. El primer, podem trucar al telèfon gratuït al qual abans em referia, de reclamacions o del que tingui a disposició l'empresa, aquest telèfon gratuït, per deixar constància de la nostra incidència, d'acord? Generalment, quan tu telefones a un telèfon gratuït d'aquest tipus, doncs tu tens, o sigui, et donen un número d'incidència que serà el teu aval, la teva prova, conforme tu has fet aquella reclamació a l'empresa. En tot cas, després ho podem matisar millor. Sí. O bé, ho podem fer per la via física presencial i, per tant, demanar uns fulls oficials de reclamació en l'establiment o la botiga o botiga de l'empresa, perquè ja sabem que estan obligats a tenir-lo. Tots els establiments estan obligats a tenir els fulls oficials de queixa, reclamació i denúncia. I, a més, com us comentava abans, no tan sols l'han de tenir, sinó també n'han d'informar de manera ben visible que el tenen a disposició. D'acord? Molt bé. Un altre canal, doncs, qualsevol altre mitjà que ens permeti tenir constància de la reclamació o la queixa és vàlid. I el que també diria és que, igual que la resta d'empreses, que no són de serveis bàsics, tenen fins a un mes per respondre a aquesta reclamació. Haguem anat pel canal que haguem anat. Si no ens en donen una resposta satisfactòria en aquest termini o no ens en diuen res, d'acord? Llavors és quan nosaltres, com a consumidors, hem de posar-nos en contacte amb l'organisme de consum del nostre municipi o bé amb l'Agència Catalana del Consum. Un matís, i jo crec que també això és important perquè sovint es desconeix, quan parlem d'empreses de serveis bàsics i de tracte continuat, també se'ls diu, el que són els autònoms i les microempreses de fins a 10 treballadors, també es poden adreçar als organismes de consum per reclamar. És a dir, en aquest moment, quan es tracta de serveis bàsics, aquestes microempreses o autònoms són considerats, diguéssim, com a consumidors, com a persona física, i per tant també tenen dret a adreçar-se als organismes de consum a reclamar. Molt bé. I les vies de resolució doncs seran la mediació i l'arbitratge de consum, que són, com deia abans, els sistemes doncs voluntaris, són extrajudicials, gratuïts i, per tant, més àgils.